el que val el Partit Socialista, que és un partit, com dic, seriós, responsable, i un partit de govern, el que val el Partit Socialista és recomposar una majoria estable, per això és el que esperen els ciutadans, un govern que treballin per l'interès general, sobretot en aquest moment de crisi. I en aquest sentit, és en el sentit en què demanem responsabilitat, tranquil·litat, seriositat i que recapaciti la Unió Mallorquina.